Al poble sempre s'ha fet, sempre s'havia fet les gorres de copa. Nosaltres llavors la feina que hi havia, les dones treballaven, les que prenien i anaven a la casa que els hi ensenyessin. Però després ja donaven la feina a la casa i tot el poble. Sortíem, a 14 anys sortíem del col·legi i com sortíem del col·legi s'anàvem cap a les gorres. Era la feina que teníem tothom. Fèiem les gorres, en acabat quan ja en sabíem, si volies treballar a casa, podies treballar a casa. Al vespre anàvem allí, ja teníem una hora o l'hora que es deien, anàvem i tornàvem la feina i ja es donaven el fil i la palla que necessitàvem per l'endemà i així es guanyàvem la vida. A mi em va agradar sempre molt de fer-ho. Sí, era un ofici. El que llavors no es mirava tant això de l'artesà i totes aquestes coses que ara diuen, tot això, mira, fèiem gorres i ja estava, era tot el que coneixíem. Palla, sense palla no ho faria, fil i la cera. I en acabat algun motllet, algun motllo per fer, perquè segons el que facis necessites una coseta o una altra. Els motllos no són motllos ni les màquines, són màquines. Són cosetes fetes nostres, però les necessitem. El que en diem fer reixat, fer aquestes punxetes, doncs en diem un motllo, i n'hi ha de diverses mides. Aquí hi ha les garbes que surten del camp, ens la porten aquí, i les garbes ara no en teniu cap aquí, una llàstima. Llavors agafen allò i van anant tallant. Tallen el nus i pelen la palla. Tallen el nus, aquí hi ha un nus, llavors surt la casca i tallen la palla. I d'aquesta manera queda la palla feta així. I fan les 3 o 4 palles que surten juntes. Es van anar col·locant aquí així, i quan tenen tota la palla ja feta, fan a garbes, a gavells, com fem aquí, i llavors l'anem ensofrant. L'any que hi ha bona pluja és més llarga. Aquest any va ser molt d'allòs i aquest any ha quedat més curta. No, com més llarga més bé i com més blanca es queda millor. Si fem una ensofradora que no quedi prou blanca, doncs costa més de fer perquè cada dels 3 nusos has de tallar. En canvi, a vegades hi ha anys que hi ha una palla maca i al ser maca d'aquella manera, doncs, guanyes molt més. Llavors, quan ja tenim aquests feixos així, venim cap aquí, la palla ben mullada, es mulla, es posa que s'escorri una miqueta, i llavors, quan està escorreguda, que ara anirem a l'ensofradora, però es mulla així. I llavors, mulladet així, ara veureu de la manera que s'ensofra. Sí, no, l'aigua no hi té cap importància, a més és perquè s'ablandis, quedi tubet. Molt bé, llavors això, ara aquí fem poca quantitat, però doncs llavors això fem el que ara veureu l'ensofradora, l'omplim, les escapçadures que fem de la gorra, el fil que queda, doncs fem una bola, perquè ara amb això veureu com encenem la sofra. Amb això mateix va bé per encendre la sofra. Així, ja està. Bueno, tu porta la palla, Anna. Això és el que nosaltres en diem, és l'ensofradora. Vegeu, aquí posem la palla. Ara això l'anirà anant posant a dintre. S'estira el fil, pam, queda desfet el d'allò, la palla, que quedi primeta, i a vegades que si té massa aigua es floreix una miqueta. Ara amb aquella que hi ha allí ja hi passaríem una setmaneta. Quan tenim l'ensofradora ja la quantitat que nosaltres sembla que necessitem, doncs llavors arriem, tapem ja deixem el dalt acabat, això ja està arreglat, i llavors arreglem per poder encendre l'ensofradora. Veieu, això és el que queda de la sofra. Llavors hi posarem la quantitat de sofre que vulguem. Sí. Bueno, sí, per l'ensofradora que fem, ho fem recte, no, Anna? Sí. Ho fem tot pla així. I llavors hi posem fil d'aquest mateix, que és el fil que ja veureu, que és el que, quan fem l'acabament d'una feina, es talla el fil. Això, si la poguéssim obrir, o sigui, si ho vegéssiu quan l'obrim, doncs fa un fum que et fa tossir. I això és el que l'estova, la blandeix, sí, la fa maca. Ara això ell anirà cremant, s'ho mor, ja ho veureu una miqueta, i això s'omple de fum. I això és el que la blandeix i la posa maca. Ella s'ajup de la manera que vol. Jo ja faig el que puc, i agafa una olor de sofre que quan es ve aquí a buscar palla s'estornuda. Ah, sí, et posa aquí dintre. Diu que desinfecta, que és tan bo.
diuen, que s'encengui per tot arreu, procurar que no s'apagui, que estigui ben encesa. Ara de seguida ja se sentiria la pudor de sofre. Que potser ja se sent? Algo? Una mica sí. Perquè 24 hores encara esternudem, com venim. Quan tenim ensofrat, llavors fins a les 24 hores, si és més millor, doncs venim cap aquí i agafem la palla. La palla ja està ensofrada, ja ha agafat el seu color, ja és tendre, ja és tova, ja és maca. És que és blanca, i si la toques és flonja. Guaita, quina palla més flonja. Aquesta la mires abans d'ensofrar, doncs no és així. No es pot treballar. Al fer el nus s'assega la palla, es talla, és lletja. De totes maneres, aquesta palla que tenim aquest any és lletja. Ara cap a dintre, a triar-la i arreglar per la feina que s'hagi de fer. Doncs veu, llavors aquí la separem de la prima a la doble. Segons la feina que fem, l'agafem tota sencera, tota tal com ve, i llavors anem anant agafant la que ens convé. Però sempre s'agafa la prima i la doble. La doble és per fer les gorres i la primeta és per fer els cascos que en diem. Aquí hi ha la doble i aquí hi ha la primeta. Llavors n'hi ha unes que fan cascos, que fan això, i les altres fan les gorres. I si no, doncs ho fem tot junt. La primeta a la mà, la doble a terra, i llavors ja la tenim a punt, ja estem a punt d'anar a treballar. Això no es fa cada dia d'ensofrar, això es fa un cop la setmana, segons el que es treballi, i segons les ganes, i segons la feina. Hi ha feines que gasten molta palla, hi ha feines que no. I posada la palla allí, tal com està ara, no es fa malbé. S'ha de ben escórrer perquè no es floreixi, però si no, queda bé. Mulladet una miqueta. Bueno, és que ara tot ho fem un plegat, però doncs aquesta palla ara ha sortit molt fresca d'allà, però només que s'estigui aquí un parellet de dies, quan l'agafes, queda més bé que es mulli. 2, que ja sabia què faig. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bueno, el procés es comença així. 10 fils. Es lliguen, d'això en diem màquina. No sé si és màquina, però doncs és màquina. Ella no fa res, tot ho fem nosaltres, perquè les màquines diuen «Oi, les màquines ja treballen». No, això és mentida. Aquesta nostra no fa res, tot ho fem nosaltres. Veieu? Això és començar un casco. Després del casco ve la gorra, és començar la peça. No podràs començar la gorra si no hi ha un casco fet. Ja ho tenim marcadet, i llavors es van anar col·locant els fils bé, amitjanant-los. El fil, bueno, sí, nosaltres es compra a qualsevol merceria. Em sembla que en diuen fil de fer botifarra. Ha de ser una miqueta el fil fort, perquè si hi ha anys que hi ha la palla forta, s'ha de fer... es trenca. Bueno, ja estan els fils arreglats i llavors es comença. Aquesta és la palla prima que dèiem. Com que comencem, es comença amb la palleta prima. Sí, dues. Aquí és la cara blanca i aquí és la lletja. Si hi ha alguna palla que és lletja, en diem caps. La posem al darrere per caps. Però bueno, el procés de fer el nus i tot això és això. Sí, amb un nus es van anar lligant les dues palles. Vull dir, les gorres solen, per si són per criatura, ara no se'n porten tantes, però quan nosaltres en fèiem, de 45 era la més petita, fins a 52. I apa, anar fent amunt, anar donant volts. La del darrere, com veieu, com que ja hem dit que era només que per apoyar la del davant, doncs la del darrere no es talla, però la del davant ara l'he tallada perquè ja era negra. Tot és així, tant la gorra com el casco, tot és igual, O sigui, les que són aprenentes i així feien aquest trosset. I després les altres feien les gorres. De cascos n'hi ha de reixats i d'així de llisos. Els reixats eren més cars perquè hi ha més feina, però són molt bonics de fer. Veieu com creix, això? Ja va creixent. Veieu com creix? Doncs és a base tot de nusos, tot de nusos així. O sigui, que es fa amb màquina, però la màquina no fa res. Si jo no bellugo, la màquina no faria res.
La palla, veus, ara aquesta palla ja comença, aquesta la podré fer servir fins dalt, però hi ha vegades que la palla queda negra, i llavors negra o vermellosa, és lletja. Llavors es canvia, s'enganxa una miqueta així i es va anar fent. És bonic de fer. I veieu que és tubeta la palla? Es canvia la palla, se'n posa una de nova, s'enganxa una miqueta així i el nus, i ja està. Ja bé, anar fent. La mida, això és per la part de la palla, diríem. Després hi ha el fil. El fil el tallem per la feina que hem de fer, segons la feina que fem, hem d'agafar una mida o agafem una altra. Preníem la feina cap a casa i al vespre sortíem a la fresca, una miqueta allí, tot el veïnat, i enceràvem. Llavors fèiem la cera. L'Anna s'ho ensenyarà, això. Mentre jo treballo, l'Anna s'ho ensenyarà. Quan anàvem cap a treballar, totes anàvem a treballar amb l'anella del fil cap a treballar. I llavors començarem la gorra, la segona part. El nus no és un nus normal i corrent, però aquest és simplement fer això, passar-lo d'aquí a aquí. I aquest nus no es desfé. Primer hi ha la cera, que no el deix desfer, però després hi ha el fil d'aquesta manera no es desfé. I aquest és molt pràctic de fer perquè només el fer així, el llençal ja cap aquí, ja s'agafa amb l'altra mà i ja s'estreny. O sigui que és molt ràpid de fer. Perquè això no es fa enlloc, no s'ha fet mai enlloc, mai. Només s'ha fet aquí a Bellvei. Llavors, si guanyàvem la vida, això es fa, vull dir, cada treballadora ho fa al seu gust. Aquesta és molt primeta, pel davant no és bona, doncs l'aprofito pel darrere. Pel davant ne poso una altra i estrenyem. La forma la faig jo, diríem. La forma la faig jo. Per això he dit jo que hi ha màquina. És una màquina, però no la fa la forma. Ella no fa ni forma, ni talla, ni cus, ni fa res. Ah, que és bonic de fer. Si no té la mideta del cap, llavors si no es té la mida del cap que de dir, ai, doncs queden, són per adornos, és bufó. El procés és aquest, és sempre anar fent, anar tallant la palla i anar fent. Tallar la palla sempre al recte del nus, perquè es pugui ajupir. Veieu, després aquí, doncs aquí és una cosa que vosaltres ja serà, però doncs ara aquí hi ha 10 fils. I ara hem de fer la gorra, i amb la gorra n'hi ha 20. Per tant, aquí agreguem un filet aquí al mig, i ara amb un no res està acabat el casco. L'Anna tallarà el fil, això és per la part del fil. La part del fil, segons la feina que fem, necessitem un fil més llarg o més curt, i d'això en diem guitarra, que no en té res de guitarra, perquè no toca, però doncs en diem guitarra. I d'aquí farà la mida per poder fer jo la gorra d'aquest casco que ara estic acabant. Enrotllar el fil aquí, i aquesta té la mida per fer la gorra que jo necessito fer. Això, veus, el talla, així, i ara aquest fil, tal com està així, sencera. És cera normal, sí. Quants cops li passem així? 3, que es vegi que queda fort. És que si és fort el fil, ja queda tieso, ja el trobes, tan pront vas a treballar, pam, ja l'agafes. I si és tou, costa més. Això tou, faries el nus, s'escorreria, és tou, no, sencera, sempre hi he vist sencera. Es tomba el fil i se'n fa 2 més. Sortíem a la fresca, o cafès, una estoneta, o escoltar el ràdio, llavors no hi havia teles, i llavors ens enceràvem. Ara aquí fem l'acabat del casco. Mira, veus? Aquí fem l'acabament amb aquestes punxetes així per poder començar la gorra. El motllo, això en diem motllos. Nosaltres mateixos es fem aquestes fustetes, i llavors aquí, doncs ara aquí ja fem la preparació per poder començar la gorra. Els acabaments tots són iguals. I ara aquí veureu començar la gorra, i és necessari això, perquè sense això no es podria començar. Aquí es posa una miqueta la palla més sana, més maca que es vegi, perquè si no es trenca això.
Veus, ara aquí ja es va per acabar, i ja està. Ara tallarem el fil, que aquest fil és aquell que encenem la sofre. No que heu vist que fèiem unes boletes, ja està acabat. Ja tenim el casco acabat. Es treu. Això és el casquet que hem fet. Vegeu? Ara aquest casco s'apreta amb això que en diem ànimes, col·loca així, i ara agafarem palla doble, aquella palla que ja hem triat, hem separat de palla prima i palla doble, ara he gastat la palla prima, i ara posarem palla doble. I ara aquí hi havia les que en saben més, les que sabien fer gorres, llavors aquí es comença la gorra, i aquí es fa, o sigui, té dues parts. Igual això com amb el pagar, es pagaven les que eren casqueres, es pagaven un preu, i les que eren de les gorres, es pagaven un altre. Bueno, veus? I llavors la gorra es comença així. La palla, la blanca, la banda d'aquí, la banda d'allà, la lletja, sí, el fil encerat, l'Anna ja me l'ha encerat, que l'ha encerat molt fort, molt bé. I ara estic aquí. Aquí ja s'ha acabat, aquí arriba un procés i ara comença l'altre. Jo estic molt contenta d'haver fet això tota la vida. Llavors, després ens vam casar i llavors va agafar feina la meva germana i llavors jo tenia dones que em portaven la feina al vespre, jo els donava el fil, que ho vist que tallaven, i elles a casa seva l'endemà al vespre em tornaven la feina i apa. Se'ls hi apuntava i com era el cap del mes se'ls hi pagava, si no hagueren fet mala cara, pobretes. S'han de fer el mateix que amb el casco, sinó que el casco li hem donat la forma del casco i ara aquí doncs farem la forma de la gorra. Sí, i llavors ja que l'hem triada, hem deixat la palla prima, hem fet el casco i ara amb la palla més doble farem la gorra. I això només és qüestió d'anar empalmant palles. Com és lletja, es talla i es va anar afegint una altra. I després ja han vingut altres coses, la gent s'han fet grans i ja no s'ha continuat. Mentre jo estic fent aquí, la meva companya, la Roser, ja està fent, ja la té més avançada perquè ho pugui veure el procés. Al començar aquella l'hem començada amb l'altra forma de casco que fem. L'una és baixadet i l'altra és llis. Però veieu, ara ja fa la forma. Ara ja començo a fer forma. En aquest moment ja sóc la petita d'aquí. Tenia 14 anys quan vaig sortir de col·legi. Qui és? La primera. Vaig començar fent aquestes tapaduretes. Això és una bombonereta i jo feia les tapaduretes. Sí, anàvem allí tota una colla, érem aquí, allí, o hi eren poques amb aquest retrato. Hi havia 3 o 4 cases que em donaven de feina. Sempre es havia fet, no ara ja no, ja fa uns quants anyets que s'ha perdut. Vull dir, treballàvem tot el poble i jo me'n recordo que llavors el recader, el carro i l'animal, fins al Vendrell, i es prenia unes saques grans nostres. Sí, això sí, Això ho va portar un d'aquí Bellvei, fill d'aquí Bellvei, que va anar a Amèrica o on va anar, no sé on va anar. I allà portaven la canelleta, portaven gorres però fetes d'altra cosa. I ell, com que aquí és un puesto que hi havia força gra, o sigui, força palla, doncs la palla és de sègol, no és una palla qualsevol, és palla de sègol. I clar, també es feia amb palla de blat. I aquell va, ai caram, si allà al poble hi ha això, i amb l'idea del que va veure allà, va treure això. Però ho va fer un de fill d'aquí al poble. Veieu com hi agafa forma? Però la forma li dono jo, Ara ja li falta només fer la xureta, perquè la pugem rodona, però com és dalt al capdamunt, la fem una miqueta ovalada per les orelles de la canalla, perquè si quedava rodona ballava molt, bellugava molt. I anava bé, passàvem per sota les taules, pels puestos i no es fumien cop. Li falta una miqueta ara per poder fer aquesta forma. Doncs ara li falta una miqueta més i llavors fem aquesta miqueta de formeta. Aquesta mica de forma s'enclatxa bé i queda bé aquí sobre de l'orella i llavors no belluga. Doncs ara la Roser està fent
el que diem la forma de les orelles. Nosaltres en diem palletes. És omplir una miqueta aquí al costat. I està ficant el doble palla, fins talla a 9 tallarà, i aniran fent de 9, després a 7. Quan es fa això ja és al revés, fer la forma de les orelles i ja està. Sí, ara també ho fem així, però tot era amb colors, aquelles panaretes, i aquelles bomboneres, totes ho fèiem amb unes sanefes. La palla es tenyia, això no ho fèiem nosaltres, Ara ha acabat una part. Ara aquí deixarà, com que hi ha 20 fils, queda un de pla i 9 que en tallem per part, i ara farà l'orella de l'altra part. I ja està, Nusos i acabat. T'ha quedat molt maca, Molt bonica t'ha quedat. L'Isabel ara està fent casquets d'aquesta colleta, d'aquesta altra forma. Això són gorretes per nina. Això que s'acostuma molt a fer per batejos. Perquè això hi posen bombons, peladilles, hi posen el que vulguin i doncs ja és el regalet que fan amb els batejos. Mira, veus? Queda així. Al final és a l'acabar, es fan nusos així, i ja està. I llavors ja queda la gorra feta. La gorra ja està acabada. Llavors hi havia unes velletes que a casa seva ja deien, porteu, que jo ja esgorniré les gorres. I llavors se les esgornia. I per esgornir és simplement això. Aquí es clava, es cus, simplement cosir així. Bueno, abans els nois, els nens, eren blaus i les nenes roses. Abans. Llavors també hi havia el vermell. Això, amb unes quantes puntadetes, es clava el llacet. Veus? I ara aquí se'ls hi posa un galó, tot al voltant, perquè no els hi faci mal. I això, doncs, hi havia velletes que deia, si voleu, jo esgorniré les gorres. Doncs vinga. I elles s'entretenien, pobres dones, a gornir gorres. La gorreta ja està acabada, aquí té les formes de l'orelleta, ja es veu. Llavors això, quan excaves, deixa aquest fil llarg, i això es talla. Els hi posen i els hi fan una llaçadeta sota la barba. I ja està, aquí està acabat. Es pot fer de tota mida, O sigui, mira, aquí hi ha tota classe de mides. N'hi ha de grosses, de petites, de més petitetes, i encara en fèiem, unes de petites que no les tenim, que se les posem aquí per adorno. Mira, fèiem moltes cosetes. Aquestes bomboneretes, per exemple, aquests, amb grans, amb petits. Fins havien fet coves d'aquestos grans per posar roba. Llavors es vam anar tirant més amb joguets. Aquí n'hi ha pocs, però s'havien arribat a fer 50 modelets. Doncs és blanc, però antes aquí fèiem tot un colorit i era bonic. I aquest el fa blanc de davant i de darrere i doncs és un bany. Molts en havíem arribat a fer a piles fèiem. I fèiem tota classe de colors, una passa vermella, l'altra verda, l'altra groga, i fèiem molta cosa. Això també és molt bufó, això és per panareta de pa, això són barretets, això és un barretet de merino. Aquí no es veu perquè és en blanc, però si fos fet en colors, com fèiem, doncs aquí hi hauria una passa blava i una passa blanca. Sí, aquest de senyor. Llavors es portaven un nino i deien, d'aquesta mida feu 200, en deien. I aquest és de mexicà. I aquest, xinès, s'havien fet, 50 models. Com jo era jove ja s'amullava, perquè jo ja poder vaig ser de les darreres. Ara ja poder quedem 4 o 5, i prou. No, llavors va sortir el brodar. Deien que era més fi, que era més maco, que guanyaven més, i després va quedar una que ha treballat fins potser fa uns 10 anys, sí, i va anar perdent. Ara això ho podríem anar fent, com ara jo, a casa, doncs mira, anar fent alguna fanyeta, sí, però doncs les joves d'ara no. Però de totes maneres ara n'hi ha que n'aprenen i, bueno, quan els soltem, menys que no es perdi. És una cosa de tota la vida. Això ha sigut l'Ajuntament que li sap greu, que hi ha poques que en sabem fer,
i doncs ella ho ha tornat a remuntar, però doncs hi ha feina, perquè ara, amb tot aquest temps, aquest munt d'anys, s'ha avançat molt i estudien fins grans, no tenen temps. Si van escopetejats, tothom va escopetejat, i llavors anàvem molt relaxats, es posàvem, explicàvem xistes i s'explicàvem els cines i explicàvem les coses. Però ara doncs tothom va tan de pressa que no hi ha temps, no hi ha temps. Però de totes maneres doncs l'alcalde hi té molt interès en que es continuï i sap greu, això sí, sap greu que es perdi, sí. A vostè li sap greu? A mi, jo sí. Jo hi vaig treballar tota la vida. Van escopetejats, no s'hi poden entretenir. I és llàstima que es perdin aquestes cosetes, perquè són bufons. Corre massa el món. Corre, no sé on pensen arribar. No sé. Jo crec que sí, perquè hi ha els desclops, hi ha moltes cosetes, i són boniques de fer, però no. Per prendre peu, no. Avui el dia tothom corre i tothom guanya i ha de pagar el pis i té un préstec i necessita cèntims i no es pot entretenir a fer aquestes cosetes. És que no poden. Jo, mentre es pugui, doncs, mira, ara em dono un fenyet a casa, doncs a casa si em faig 3, si em faig 4. Aquest dia m'hi vaig posar i dic, oi, quina palla més maca que teniu avui. Em vaig donar compte que em vaig fer 8, oi, I això que sé fer altres cosetes, però és igual, doncs aquesta m'agrada. És la meva. I m'ho passo bé.